Benvinguts i benvingudes de nou a l'espai d'informació i actualitat de Yellowcamp Media, un espai on coneguem tot el que passa i com passa a Yellow de Malferit i que, a més, malgrat la pluja els hi portem. Comencem després de sumari. Òscar Tramolleres delecta el públic amb el seu monòleg Estrella, En poquet me conforme, un monòleg que no va deixar ningú indiferent. Un any després de la desoladora Dana de setembre 2019, l'associació Fem Foto a Yellow organitza una mostra fotogràfica al voltant del desaparegut pont d'allà baix. Ferran Belda, atleta yeloner, queda novè al campionat d'Espanya sub-23 celebrat a Sevilla. El coronavirus pot ser-nos un impediment per a que Melchior, Gaspar i Baltasar visiten a Yellow, això sí, i tal vegada, amb mascareta i amb camells a una distància prudent. El còmic de Rafael Buñol, Òscar Tramolleres, va estar el passat mes de setembre en Yellow demostrant, una vegada més, que la cultura és segura. Omplint un 50% de l'aforament a l'auditori, el públic a Yelloner va poder gaudir d'una vesprada amb el millor humor de la terreta. I bueno, com és actuar en el bressol de Nino Bravo o de la Coca-Cola? Ja que m'avorrone, eh? Molt bé, molt bé. Jo sempre dic el mateix. Me'n vaig a Yellow, eh? El Pablo Nino Bravo, tot sí, molt bé. Vull estar content, la història de lo de la Coca-Cola amb meus fills, també. Que una història... Ah, sí? Molt bé. És una història un poc peculiar. Sí. Bueno, avui tornes a Yellow, presentes sí. En poquet me conforme. El títol, la veritat, que últimament va prou bé, no? En poquet, sí. Que siga poquet... Sí, encara que siga poquet. A pacadins. Sí. Bueno, com naix el monòleg que vas a presentar avui? Mira, tots els monòlegs que tenia fet fins ara tenien com un fil conductor. Val? Per exemple, una història. Si jo parlo d'estar gros, comença des que era xicotet, que menjava, que no sé què, després vaig anar creixent, estar gros, vaig fer règim, val? Porto una successió de coses. El de Mercadona el mateix, des que m'alce de bon dematí fins que acabe de comprar, per exemple. I m'apetia fer un que fora com un poquet... sí, saps? Que agarres d'ací d'allà. Un coteo, de tot, des de diverses coses. Des dic, anem a veure, vaig a buscar coses, a veure què tenen en comú. I jo dic, pues mira, pim pam, i vaig buscar diversos noms i el que més m'agrada és En poquet me conforme. I dic, mira, me conforme en això, me conforme en cosetes que quasi no tenen importància però que, xico, jo què sé, no sé. Que pica, no? Que pica, clar, n'hi ha de tot, n'hi ha de tot. Amb motiu de la festivitat del 9 d'octubre, a Yellow de Malferit ha organitzat diferents activitats en la localitat, totes elles seguint les mesures de seguretat a causa de la pandèmia. Este dijous de vesprada, els carrers de la localitat es van omplir del ja tradicional correfocs a càrrec d'Amidam. Este divendres 9 d'octubre, a les 9:30 del matí, s'ha fet un passacarrers i s'han celebrat dos partides de raspall. Tot seguit, en l'Auditori Municipal, ha tingut lloc l'entrega de premis del 9 d'octubre. Este any ha sigut la primera vegada que l'Ajuntament de Yellow de Malferit ha celebrat les distincions del 9 d'octubre Poble Yellow de Malferit, amb la finalitat de reconèixer el paper i el treball dels diferents col·lectius i persones que han treballat durant aquest confinament. Sé que la primera edició ha estat molt bé, és dir, la participació, tot i que ha sigut complicada, no?, pel tema Covid, hem tingut que restringir el que és l'aforament, però jo pense que ha estat bé, la gent ha participat, les associacions han participat i sobretot era important, crec que reconèixer en aquest moment totes aquestes persones que han estat ahir. Els guardonats han estat la policia local, la brigada d'obres i manteniment i els tractoristes del poble. Tres col·lectius que han treballat de valent durant els mesos de confinament a causa de la pandèmia de la Covid-19. Pues ha sigut tot un orgull el reconeixement per part de les autoritats per l'esforç que s'ha fet durant la pandèmia esta, que ha sigut un esforç tremendo, però s'havia fet i hem estat allí a l'altura. Hem buscat, en aquest cas, grups de persones que s'han significat en aquests moments més difícils de la pandèmia i que, de vegades, com s'ha pogut veure en el vídeo, també hi ha, a vegades, una mancança de mitjans per a poder estar combatint. Al finalitzar l'acte d'entrega de premis, el qual ha estat amenitzat per la Solana i la Colla de Xiriniters d'Aielo de Malferit,
s'ha posat punt i final a la festivitat del 9 d'octubre amb un castell de focs artificials. Tots hem passat per ell alguna vegada i hem anat a jugar prop d'ell. Malauradament, fa un any vàrem veure com la força de l'aigua i la brutícia al llit del riu feien desaparèixer el pont d'allà baix. L'associació Fem Foto a Aielo ha realitzat una exposició fotogràfica a la biblioteca per tal de retre-li homenatge. El passat 12 de setembre es complia un any de la desaparició del pont d'allà baix, d'Aielo de Malferit, arrossegat per la força del riu desbocat a causa del temporal de pluja de la gota freda que afecta a tota la comarca. La construcció històrica edificada el segle XVI va desaparèixer per força de l'aigua i ara, amb motiu de l'aniversari, s'ha instal·lat a la Biblioteca Pública Municipal de Gau Ortiz i Sanz una exposició de fotografies que retracten els moments en què aquella infraestructura era destruïda. L'exposició naix perquè arrel del Covid teníem unes altres activitats per a fer que no s'han pogut fer perquè tenien que venir persones de fora. Entonces vam dir, què tinguem per a fer ara d'activitat? Ei, doncs tinguem molt de material de nosaltres, que no involucra altres persones, sinó era cosa de nosaltres, i teníem molt de material del pont. I com feia l'any, en setembre, el 12 de setembre, feia l'any del desaparegut pont, vam decidir fer-ho en l'exposició. Vam consultar en l'Ajuntament ens va dir que sí, endavant, i vam entrar en una espècie, bueno, sí, en una subvenció que per a poder avalar tot el que implicava marcs, imprimir, i vam dir ok, i al final pues, s'han fet els quadros, s'han fet els marquets, hem imprimit les fotos i s'ha quedat una exposició, la veritat és que molt guapeta. N'hi ha una cinquantena de fotos. Són 50 fotografies i panoràmiques que mostren el pont poc abans i després de l'incident que l'esborrà de la geografia d'Aielo de Malferit, a més d'un muntatge a partir de diferents vídeos que immortalitzen també el moment i que la biblioteca ha anat recollint per deixar-ne constància documental. És un vídeo curtet perquè lo bueno si breve dos veces bueno. És un vídeo que crec que dura 8 o 9 minuts i el més impactant són les primeres imatges, que és el moment exacte entre les 9 i les 9 i 10 del matí, que va ser quan el riu es va emportar el pont. I després, pues, bueno, unes imatges de com ha quedat el riu, que Cristina va fer una comparació molt, molt bona, que deia, això és l'Orinoco, perquè el que és el cauce va quedar molt ample. Els operaris de l'Ajuntament d'Aielo de Malferit han col·locat durant aquests dies subjecte a contenidors per diferents zones de la localitat. La finalitat és donar solució als problemes que ocasionen els desplaçaments fortuïts dels contenidors de FEM, bé motivats per les inclemències climatològiques o per la seva ubicació en zones amb desnivell, servint també de protecció per als ubicats en espais d'aparcaments. Aielo de Malferit inaugura Talent Visible, l'exposició col·lectiva d'arts plàstiques i visuals que dona visibilitat als artistes locals. Talent Visible s'ubica al pati del Palau i es pot visitar de dilluns a divendres en horari de l'Ajuntament i s'ha habilitat un telèfon per a concertar visites de grups. La cultura ens ajuda a viure i a convertir-nos en millors persones i per donar-li la visibilitat necessària, sobretot en aquests moments convulsos, l'Ajuntament d'Aielo de Malferit ha dut a terme la primera edició d'Aielo Més Cultura Igual Talent Visible, una gran exposició que compta amb la col·laboració d'artistes locals i algun convidat, veïns i veïnes que es van obrir pas fa anys com a pioners en diversos camps creatius i que han estat reconeguts internacionalment. Una mostra heterogènia amb tot tipus de propostes que enllacen la creativitat del poble amb la diversitat de corrents de pensaments i discursos actuals. Avui estem en una iniciativa que naix des de les idees del regidor de Cultura,
que la proposa els seus tècnics per a que la cultura en paraules majúscules torni a Yelo, i un poc la intenció és conèixer els artistes que tenim a la nostra població, les seues idees, les seues propostes culturals, i que a poc a poc altres artistes vagin aflorant i vagin donant a conèixer que Yelo no és un poble que està quiet, és un poble que té inquietuds, que té necessitat de donar-se a conèixer i sobretot en el món de la cultura. I ens sembla molt interessant que iniciatives com aquestes de talent visible a Yelo de Malferit es duguen a terme a pobles. És a dir, que la cultura també isca de la perifèria, perquè la cultura, i més en aquests temps de pandèmia, sana, cura, i ha de ser visible, perquè és un bé cultural que ens fa més feliços. Aquesta exposició té una forta presència escultòrica. Juntament amb les de Salvador Mollà i el seu característic mestitxasse de materials, trobem les peces d'Alba Aparici, on la natura dels recursos emprats pren protagonisme. Agraeix l'invitació a participar a l'exposició d'esta col·lectiva, perquè ha estat artista convidat, un poc perquè no ha estat dels artistes locals, vinc d'Ontinyent, i entonces he portat una xicoteta mostra de peces de diferents llenguatges i disciplines. En el que he personalitzat el meu treball és en el mestissatge de materials i de vegades en ceràmica i altres sencer. Les tres peces estan molt relacionades amb la natura, amb materials naturals com la fusta i el bronze, el metall. Són una columna vertebral i uns animals que he fet de l'objecte natural i l'he passat al bronze. La verticalitat del conjunt deixa pas a l'escultura i pirogravat més figuratiu de Roberto Bravo per arribar a la representació formal de referències històriques i literàries d'Elvira Aparicio. Porta dos peces, una és una escultura i l'altra és un quadre pirogravat. En les dues està present el foc. En la primera, que és del Montcabrer, és una escultura en el que unes banyes de fusta apareixen travessant el ferro, ¿vale? El ferro fundit. En segon lloc estaria el pirogravat, que és un quadre en el que el dibuix està fet en el foc. I a partir d'un soplete d'en foc es crema la fusta i és en el paper de vidre en el que després va lijant-se la fusta carbonitzada fins que torna a eixir el color de la fusta, que són les llums. És aleshores quan apareixen les formes que jo desitjava, en aquest cas, el cos de la dona com un element d'estudi. Les experiències comunes estan present tant en els treballs d'estil acadèmic de Rosario Jiménez com en el recull d'històries quotidianes i dibuixos d'Imma Aparicio. La meva obra és una invitació a aturar-se en el temps, i a fer una mirada al passat. És un punt d'encontre de gent jove i de gent més major, i un agraïment a tots aquells que han fet, per mig de la transmissió oral, que la nostra història perduri en el temps. Consta de 30 imatges o il·lustracions que han sigut digitalitzades, acolorides, en un format DIN A5, i han sigut completades en uns escrits també de registre del passat. El que són les situacions que es narren en l'exposició estan datades en l'any de 1954 i al nostre poble, a Yelo de Malferit. La representació de conceptes i pensaments avantguardista es veu reflectit en les obres de Llorenç Barber i Lola Castelló. Jo em dedico al disseny industrial i el que ha presentat són dos taules i una cadira. N'hi ha una taula, que és una taula camilla, que jo el que pretenia era donar-li a la camilla, que és una peça tan tradicional en les nostres cases, una altra vida. Després està una altra, per xocoteta, que és una taula auxiliar, en una forma un poc escultòrica, i una cadira, que perteneix a una col·lecció Caire en braços, n'hi ha una altra sense braços, i això és el que jo he aportat a l'exposició.
També trobem obres de Llucy Juan, que té a més el càrrec de comissària. Com veiem, aquesta és una exposició en majúscules, on Aielo de Malferit es converteix en sinònim de modernitat i innovació. Per a participar en aquesta exposició em van contactar, em van parlar d'aquest projecte que volien fer d'Aielo Cultura, Talent Visible, i em va parecer molt interessant, molt innovador, i de seguida vaig dir que sí. Un poc retrobar-me en el meu poble, perquè jo no visc així, però sí que vinc molt, perquè tinc les arrels en aquest poble i també tinc una segona casa on vinc a passar així els estius i molts caps de setmana. I em sent molt vinculada al poble, perquè tinc família i amics. El fet d'estar ací en el poble exposant algunes de les meves obres, doncs ha estat un fet molt significatiu, perquè realment feia falta una iniciativa com aquesta per a que ens trobàrem gent que alguns ens teníem en consideració, altres no ens coneixien personalment, però el fet de poder-nos conèixer, veure les nostres obres, encara que sigui una part molt reduïda, i poder fer un fet com este, en la situació en la que estem, la veritat és que molt bé. Estic molt contenta de poder compartir en el meu poble este treball i res, convidar-nos a tots a que vingueu, vos esperem. Talent Visible s'ubica al pati del Palau. Es pot visitar de dilluns a divendres, de 10:30 a 2:30. I s'ha habilitat aquest telèfon, el 695-796-825, per a concertar visites de grups. Enguany, Espanta la Por celebra 5 anys reivindicant la Por valenciana al voltant de Tots els Sants, una iniciativa de diverses biblioteques de la Comunitat Valenciana i en la qual s'organitzen activitats relacionades amb els esperits i criatures malvades, una alternativa al Halloween que aquest any no s'ha pogut celebrar a causa de la Covid. Ferran Belda, atleta aieloner, aconsegueix un nou lloc al Campionat d'Espanya Sub-23, celebrat a Sevilla. El confinament i les restriccions de la Covid no han sigut cap impediment per a aquest jove esportista. I ha estat amb nosaltres. Ferran Belda, atleta aieloner, especialista en cross i curses de fons, ha aconseguit el nou lloc als 5.000 metres llisos al Campionat d'Espanya Sub-23, celebrat a Sevilla, el passat 26 i 27 de setembre. Como rápidamente se abre el grupo, se van 5 o 6 atletas, también se coloca tercer clasificado, creo que era exactamente por parte del Metasport Ferran Belda, ya que ha sido un plano muy, muy corto, muy breve. En una carrera on es rodava un ritme de 3 minuts el quilòmetre, Ferran va demostrar sobradament la seva maduresa atlètica com a fondista, sabent estar entre els millors i defendent fermament la posició per obtenir un molt bon resultat. En el confinament em vaig anar amb la caseta i sí que és veritat que allà vaig tindre la sort de poder córrer un poc per la parcel·la, per la finca, però òbviament molt lluny de lo que és entrenar, no? Per un campionat d'Espanya, perquè no tenia ni cinta ni... Aleshores, sincerament, el confinament va ser dur i quan vam poder tornar a eixir al carrer i poder entrenar, no? Vaig entrenar, vaig seguir entrenant, però sí que és veritat que les bones sensacions no apareixien. De la mà del seu entrenador i atleta Antonio Montoya, l'atleta del club deportiu Metasport porta una trajectòria esportiva impecable. A part del seu entrenador, també és una persona que m'ensenya molt, no? Molt de l'atletisme, molt la tècnica de córrer, la tàctica d'una carrera, per exemple. I va ser qui va apostar per mi, no? Qui em va telefonar quan jo estava a l'Ixativa i em va dir «Vine-te'n al nostre grup, vine-te'n al nostre equip». També compta amb notables resultats en proves nacionals i internacionals de camp a través, a més de ser subcampió autonòmic de l'especialitat en diverses ocasions i campió del circuit autonòmic. Arranquen les actuacions municipals en el marc del Pla per a la reactivació d'Aielo de Malferit, ara.
Aquest pla suposa una reactivació de la localitat. El passat dimarts 22 de setembre es va reunir per primera vegada la Comissió de l'Àrea d'Intervenció Social i Educativa, que recull l'acord per a la reactivació del municipi, aprovat en el plenari del darrer 23 de juliol. Aquest pla suposa una reactivació de la localitat, en sentit ampli, per minvar els efectes derivats de l'actual pandèmia, a partir de les tres àrees d'incidència: seguretat sanitària, intervenció social i educativa i reactivació econòmica local, que recullen les principals necessitats detectades i accions a desenvolupar. A la reunió on participaren els representants de diferents grups polítics, tècnics municipals i associacions locals amb vinculació a les àrees, exposaren quines han estat les principals actuacions que s'han realitzat des dels serveis socials i educatius des de l'inici de la pandèmia, la dotació pressupostària de la qual es disposa, així com els protocols i activitats desenvolupats. A més, tots els participants intercanviaren els seus punts de vista i feren les seues aportacions. Per a la propera reunió, que es desenvoluparà a finals del mes d'octubre, s'estudiaran les propostes presentades pels representants de la comissió per determinar i quines accions es desenvoluparan en els propers mesos al llarg del 2021. El perfil de la població al qual s'adrecen les intervencions són els col·lectius més vulnerables, com la dona, la infància i adolescència, la gent gran i les persones en risc d'exclusió social, que durant aquesta crisi sanitària han sofert situacions de vulnerabilitat a nivell social, econòmic, educatiu i sanitari. Des de l'equip de govern municipal s'ha valorat molt positivament aquesta primera presa de contacte i sobretot la implicació i col·laboració de totes les parts. L'Ajuntament d'Aielo de Malferit ha elaborat un dispositiu per dur a terme els preparatius per a la celebració de Tots Sants. Aquests han transcorregut sense incidents i amb una nova normalitat. La passada setmana, l'alcalde Juan Rafael Espí i la regidora de Serveis Generals, Lívia Bumbú, es varen reunir a l'Ajuntament amb la policia local, l'encarregat de la Brigada d'Obres i Manteniment, el personal de neteja i els tècnics municipals per tal de coordinar la celebració de Tots Sants i establir el protocol davant de la Covid-19. Les mesures adoptades van encaminades a garantir en tot moment la seguretat del veïnat, mentre visiten els seus familiars difunts o assisteixen a la missa durant la celebració de Tots Sants, festivitat en la qual es produeix una assistència massiva al cementiri municipal. Entre les principals mesures acordades cal destacar les següents: incrementen el control dels accessos i a l'interior de la instal·lació, establir torns de visita per als dies 30, 31 d'octubre i 1 de novembre, intensificar les tasques de neteja i desinfecció, traçar un sentit de circulació per als visitants, potenciar l'ús d'hidrogel en determinats punts arreu de la instal·lació, obrir el cementeri de 9 del matí a 9 de la nit des del 26 d'octubre a l'1 de novembre, instal·lar papeleres amb pedal. I tal i com informàvem en sumari, el coronavirus tal vegada no és cap impediment per a la celebració de les cavalcades de Patges Reials i Reis Mags. Així ho ha comunicat l'associació Armidam a les seues xarxes socials, informant que els Patges Reials vindran el proper dissabte 26 de desembre i Ses Majestats de l'Orient el pròxim 5 de gener. Això sí, demanen el compliment de les mesures de seguretat i higiene, mascareta, distància entre veïns i aquest any no ens podrem fer fotos amb ells. I fins ací el nostre espai d'actualitat, que preparem mes a mes i a la que dediquem molt de temps. Recorden que poden enviar-nos propostes per a crear contingut al telèfon o al correu electrònic. Gràcies per veure'ns una vegada més.